pietat encara ve de tu. Jo he fet un cinyet blau a l'amor nu, amb un escapoló del teu silenci. Cinquena estació. Jesús és aidat pel Cirineu. El sol soleil es filtra com un fil. Cercau el tron un generós estant, perquè, inflat, el calze va vessant la llavor abans d'hora. Ai, d'artiri, que gemegui el clavell i el nar sospiri, però deixa anar el lliri palpitant, per tal que arribi a braços de l'amant i es vegi, bes a bes, tot el martiri. Infantable del lans i el fill de Déu serà servat pel fill de les donzelles. Vosaltres, germanes dels ulls, explorau amb l'amor dels vostres dits, no les puntes, el cor de les estrelles. Sisena estació. La Verònica eixuga el rostre de Jesús. Branca gentil, tripeta la poncella de nas inflada en gel i acord. No pas d'un sol amor, sacrificat per les vostres mans. Sou núvia, i el flor us desmantella castament, perquè vostre enamorat, la florida de sang l'ha coronat Salomó del claver i la rosella. No ploreu, conja humada de la fe, puix malgrat que l'amor del Natzarè en rierols de púrpura es derrami. És més ferma la joia del morir, i el l'intacte corici a les minucials ja us hi ha escrit. Setena estació. Jesús cau per segona vegada. L'atur ja t'ha arribat i no té vinga per entrar. Tórtora al món, perquè t'ha fet cançó de Flaviol, citat-te al vent, captativa. Aixeca't, doncs,
melòdic de batall d'aquesta terra oferta a l'infinit. Quan pel cap el pentagrama es amb claus de lluna i nodes de cristall. Vespre, en el bosc de la fuga palpitant dels seus arpegis.